Ya estem aquí. Ara anem a dir el que hem fet per València tot tardi. Hem anat caminant Caminant. a una plaça. La plaça està entovallant, una plaça Sí, bonica. està, I nosaltres i fes un argentino fent piruetes. T'haguéssim contat, però és que mos ha d'estafar perquè al final mos hem despistat. No ho he contat. Del viatge ni una, dos. Sí. Y después lo que me pegó al ustedes diarios para taparnos que sí, que está impresionante, para despertar hasta ver esto y grabar. Tan. Y ocultar. Mira lo que cosa... El post Qué de lladre Leo, es, el qué post de lladre. Leo. La madre que la Pero parió. que porque me la le Hostia puta. Una por la casa. Míralo. Mira, ya que estem en la parada dels preus dels CDs. Ah? El CD está Molt car. Está muy caro. Una cançó cantant. Un euro CD. Un euro tampoc. Va ensenyar-te el CD, eso como s'han costat. Però, 15 euros. No, Pues mira. 16 tampoc. Mira. Este 90 en Carrefour, Se firmat. te firma 13,90, saps? Està firmat Caga't. i què anava a dir jo? Mm. Ah, en la Naval 15 se eche casi la nave barato merda. Vale, que no vinga I el de Leo, el compré tots, perquè el Leo val. Bueno, no val molt, però val. I ara va ensenyar una etiqueta boniquíssima, mira aquí. És la filla de la vista. Que és molt guapa, la xiqueta, dic, que guapa. ¿Es guapo o no guapa? Perquè és un pare molt guapo. Porque su padre es guapo y simpático. El canto es loco, ¿eh? Si se vuelve canto es loco, a mí se la firma, sobre 4, simpático.